Amb un minut de silenci per les víctimes dels atemptats de París, el passat dia 13 ha començat el ple de novembre que se celebra en aquests moments a l'Ajuntament. Un ple que es preveu molt llarg, en 41 punts, i moltes propostes de resolució i que podria posposar-se i suspendre's a partir de mitjanit. Entre els temes més destacats, la paga extra del 2012 dels funcionaris i la reducció del deute municipal. entrem en l'ordre del dia. El primer punt és l'aprovació de l'esborrany de l'acte de la reunió realitzada el dia 29 d'octubre d'un número 13 barra 2015. Us ho expliquem de seguida amb més detalls, però abans altres titulars d'aquest dijous 26 de novembre. Mina recorrerà el nomenament de Joan Gaia com a comissionat de l'aigua per falta d'objectivitat i imparcialitat. Segons l'Ajuntament, Gaia va ser triat amb el consens de tots els grups polítics. Diverses concentracions a tots els districtes clamen contra la violència masclista. S'han encès espelmes i s'ha fet un minut de silenci en record de les 48 víctimes des de començaments d'any a l'Estat. La setena edició del Gran Recapte es farà demà i dissabte. S'espera recollir prop de 4.700 tones d'aliments. Aquest any demanen oli, llet, llegums, cuits i conserves de carn i de peix. Gijón acollirà el campionat d'Espanya absolut d'hivern en piscina de 25 metres. L'equip del Club Natació Terrassa està format per 12 nedadors. Bona nit. La paga extra del 2012 dels funcionaris és reduir el deute municipal. Són dos dels punts de l'ordre del dia de la sessió del mes de novembre, del ple que s'està desenvolupant aquesta nit. La paga extra seria possible gràcies a una transferència de crèdit que també ha de servir per a despeses d'ecoequip. Un dels punts de l'ordre del dia del ple de novembre és l'aprovació d'una transferència de crèdit d'1,5 milions d'euros. Això vol dir que del pressupost d'aquest 2015 es treuen diners d'un capítol, que finalment no ha tingut la despesa esperada, per posar-los a un altre amb despeses sobrevingudes. En aquest cas, els diners venen del capítol 1, majoritàriament d'un estalvi financer produït per baixos interessos. Més de la meitat d'aquests diners serviran per pagar el 25% de la paga extra dels treballadors municipals del 2012. El fet de que els pressupostos generals de l'Estat obressin la possibilitat de que els ajuntaments paguessin un 25% de la paga extraordinària de 2012 que es va retirar als funcionaris ens fa evident tenir una necessitat important eh, que pensem que hem de retornar L'altra part de la transferència servirà per cobrir despeses a Ecoequip i a les àrees de serveis socials i cultura. D'altra banda, segons ha explicat el tinent d'alcalde Alfredo Vega, la liquidació del 2014 va deixar uns resultats positius d'uns 8 milions d'euros, en part gràcies a l'estalvi obtingut en eficiència energètica i consum. D'aquests 8 milions, 4,5 s'han destinat a diverses obres de millora de la ciutat. El ple ha de decidir si el que resta, uns 3,5 milions, el dedicaran a xugar deute del consistori. Es quedarà després d'això en uns 197 milions, aproximadament. Bueno, tindrem un deute aproximadament que serà el quart en volum de, de les ciutats de Catalunya, tercer quart, com correspon també a la nostra massa de població. El deute de l'Ajuntament de Terrassa en relació a la seva població situa la ciutat en el lloc 700 d'Espanya en ordre d'endeutament. Mina Aigües de Terrassa suposa el nomenament de l'enginyer Joan Gaia com a comissionat de l'aigua. L'empresa ha presentat un recurs de reposició a l'Ajuntament. Segons manifesta Mina, en un comunicat, Gaia, contractat per assessorar l'equip de govern en el procés d'implantació del futur model de gestió de l'aigua, compta amb un posicionament previ sobre aquesta qüestió. L'empresa exposa que això ja ha quedat palès en les primeres reunions mantingudes entre el comissionat i responsables de mina. És per aquest motiu que l'empresa veu vulnerat el principi d'objectivitat que ha de presidir tot el procés. Mina diu que no desmereix la vàlua professional de Gaia, però que les funcions que li han estat assignades les han de desenvolupar funcionaris de carrera o personal directiu subjecte a procediments de pública concurrència. Mina, però, manifesta que tot i el recurs presentat, seguirà col·laborant amb l'Ajuntament en tot el procés. Des de l'Ajuntament, per contra, el tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, defensa que el nomenament de Joan Galla com a comissionat de l'aigua es va fer amb l'acord de tots els partits polítics. En cap cas, diu, posa en dubte l'objectivitat de Joan Galla a l'hora d'exercir les funcions que li han estat assignades. L'escoltem. Jo crec que s'estan produint moltes intervencions que no ajuden segurament a millorar aquest procés, però evidentment són legítimes i no les criticaré. En principi, nosaltres, per part de tots els grups polítics, aquesta persona ens va mereixer la confiança de tots i, i, i per això és ella la persona eh, encomanada de portar a terme aquest procés amb la màxima objectivitat, amb la màxima transparència perquè després, a partir també de l'opinió que ens transmeti a la ciutadania a través d'una consulta o d'un procés participatiu, el ple que realment qui té la competència pugui decidir exactament quin és el model de gestió. Aquest passat vespre s'han fet diverses concentracions a tots els districtes de la ciutat clamant contra la violència masclista en el Dia Mundial contra la violència a les dones. Les xifres posen de relleu la magnitud del fenomen d'aquesta violència a la societat. En 10 anys d'aplicació de la llei integral contra la violència de gènere hi ha hagut 300.000 maltractadors condemnats de persones professionals d'àmbits diversos. Centenars de persones es concentren en els sis districtes de la ciutat celebrant minuts de silenci i diverses actuacions per commemorar aquest 25 de novembre, el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. En el districte 6è, davant de l'Associació de Veïns, Centre Social de les Arenes, La Grípia i Camp Molló, s'han encès desenes d'espelmes i s'ha fet un minut de silenci en record de les 48 víctimes que hi ha hagut des de començaments d'any. També s'ha reivindicat una xarxa de protecció de les dones i protocols d'actuació efectius contra els violents. El regidor del districte ha destacat la importància de l'educació dels joves per no haver de celebrar més actes com aquest. Hemos querido poner como objetivo principal del acto de hoy que, que los jóvenes se conciencien y que toda la sociedad tenga claro que, que, que la mayor herramienta para luchar contra la violencia machista es en la educación. es ir a atajar aquellas actitudes que creamos que, que se pueden reproducir en el futuro y que pueden acabar siendo violencia machista. Y en realidad lo, lo bonito sería que no tuviéramos que celebrar este acto, pero por desgracia sí. Diverses entitats del districte han participat en cançons contra la violència de gènere i s'han fet pancartes amb els principals valors a preservar i s'han estripat les expressions a erradicar. Diversos escrits i manifestos han completat l'oposició ciutadana en contra de la violència envers les dones. Concentracions com aquesta s'han fet a tots els districtes de la ciutat i al Raval de Montserrat, on la Comissió, 8 de març cada dia 25, mostra el seu rebuig a la violència masclista i dona suport a les dones que la pateixen. Aquest és el segon any que s'ha volgut descentralitzar l'acte i portar-lo a tots els barris de la ciutat amb mobilitzacions encapçalades pels regidors de cada districte. En 10 anys d'aplicació de la llei integral contra la violència de gènere hi ha hagut 300.000 maltractadors condemnats, arran d'un milió de denúncies i d'unes 400.000 sol·licituds de protecció. Unes xifres que posen de relleu la magnitud del fenomen de la violència masclista a la societat. Malauradament, i en el que portem d'anys, sis dones han estat assassinades a Catalunya per les seves parelles o exparelles. És una dada esgarrifosa que contrasta amb les 11.000 denúncies que hi ha hagut durant els primers 10 mesos en matèria de violència de gènere. Des de gener i fins avui, sis dones han estat assassinades a Catalunya per les seves parelles o exparelles. En un cas, l'home va matar dos dels seus fills quatre de les sis dones mortes convivien amb el seu homicida i cap no havia denunciat. Pel que fa a les denúncies, n'hi ha hagut prop d'11.000 de gener i fins octubre. Representen 36 denúncies al dia. Gairebé la meitat són per amenaces, coaccions i tracte d'agradar no vexatori, un 37% per lesions i temptatives d'homicidi, un 13% per detencions il·legals i revelació de secrets i un 2% per agressions sexuals o abusos dins la parella. La majoria de les víctimes ateses tenen entre 21 i 50 anys, un 4% són menors d'edat i hi ha un lleuger increment de víctimes majors de 61 anys. Una forma de violència són els matrimonis forçats. Els Mossos d'Esquadra han comptabilitzat 16 aquest any. Això suposa un increment de més d'un terç respecte de l'any passat. Les víctimes tenen entre 13 i 26 anys i majoritàriament són d'origen subsaharià. La meitat dels casos són nenes. Aquests matrimonis forçats, els que nosaltres hem detectat... i que treballem a l'any, doncs hi ha una part que és, ve d'una denúncia per maltractaments físics, per violència sexual, contra la seva parella, mm. perquè i quan estàs, ella està descrivint doncs, els motius pels quals pensa doncs, que està sent maltractada explica doncs, que l'origen de tot, de quan el va conèixer, és que era un matrimoni forçat no? i que la família la va obligar i que si no la família també la maltractava. La majoria de casos identificats es concentren a l'àrea metropolitana de Barcelona i a Girona, on han elaborat un protocol específic. Des del sindicat Comissions Obreres es demana un pacte d'estat per acabar amb la violència masclista. Amb el lema, les nostres vides, els nostres cossos, la nostra llibertat, no a la violència masclista, la sisena escola de gènere Neus Català ha abordat el tractament dels estereotips i la gestió de la diversitat. Comissions Obreres reclama un pacte d'estat per acabar amb la violència masclista. Ho han manifestat els seus representants a la sisena escola de gènere a Neus Català, celebrada aquest dijous a la seu del sindicat a Terrassa. Davant les imminents eleccions generals, Comissions exigeix al govern actuar amb contundència i responsabilitat i disposar dels recursos necessaris per fer front a aquesta xacra social. No és casualitat que hagi governat la dreta i que durant anys parlaven d'enquestes de no denúncies quan estaven augmentant els assassinats de dones al nostre país i a l'estat espanyol. Des del sindicat apunten que queda molta feina a fer i que cal treballar per un canvi de model real que impliqui tota la ciutadania en tots els seus àmbits. Comissions s'uneix a aquest reclam de que hi ha d'haver un pacte d'estat. Governi qui governi, això ha d'estar en el primer punt de les agendes polítiques i de les polítiques públiques. Des de l'Ajuntament de Terrassa, la responsable de polítiques de gènere ha insistit en la necessitat de la prevenció i, sobretot, de l'educació. Necessitem una assignatura d'igualtat obligatòria a les escoles obligatòria, i que no es digui per valors, i que no es digui ciutadania, que es digui assignatura, que tingui la mateixa importància que tenen les matemàtiques amb el lema Les nostres vides, els nostres cossos, la nostra llibertat, no a la violència masclista, la sisena escola de gènere Neus Català ha abordat el tractament dels estereotips i la gestió de la diversitat, així com la intervenció sindical en la matèria. Tot és a punt perquè Terrassa assumi un any més el gran recapte d'aliments a Catalunya. Serà aquest divendres i dissabte durant dos dies. Enguany s'incideix en la demanda d'oli, llet, llegums cuits i conserves. Creu Roja coordina la recollida d'aliments. La setena edició del gran recapte d'aliments a Catalunya es farà els propers 27 i 28 de novembre, dos dies durant els quals s'espera aconseguir 4.686 tones de menjar arreu del territori. Aquest any demanen oli, llet, llegums cuits i conserves de car i de peix, productes que es faran arribar a les famílies i col·lectius més necessitats. Terrassa torna a participar en aquesta recollida d'aliments gràcies a l'organització i coordinació de Creu Roja. Segons l'entitat, la campanya compta de moment amb 670 voluntaris que estaran repartits pels 51 punts de recollida que hi haurà instal·lats a la ciutat a la sortida de mercats i supermercats. La previsió és arribar a recollir 100 tones de productes gràcies a la solidaritat dels terrassencs i les terrassenques. Els quatre bancs d'aliments de Catalunya organitzen la campanya i volen aconseguir la col·laboració de 25.000 voluntaris per poder cobrir els 2.500 punts de recollida instal·lats arreu del territori. El Gran Recaptar també té com a objectiu sensibilitzar la població sobre la situació d'exclusió social que pateix el 20% dels catalans i catalanes, agreujada per la crisi econòmica dels darrers anys. El grup Bonpreu confirma la compra de l'antiga seu de Caixa Terrassa. A la primavera obrirà el supermercat de 1.600 metres quadrats repartits en dues plantes i 50 places d'aparcament. L'edifici deixarà lliures 1.000 metres per magatzem i serveis. Des de l'Ajuntament es veu amb bons ulls l'obertura al vapor gran i creuen que dinamitzarà la zona a nivell comercial. El grup Bonpreu obrirà a la primavera la seva segona botiga Terrassa després d'haver tancat amb el BBVA aquesta setmana la compra de l'antiga seu de caixa Terrassa al Portal Nou a la zona del Vapor Gran. L'immoble, en desús des del 2001 pel trasllat de l'entitat financera a la Rambla, té més de 5.000 metres quadrats dividits en quatre plantes, dues d'elles soterrades, amb capacitat per una cinquantena de vehicles. La zona de venda del supermercat, de 1.600 metres quadrats, es repartirà entre les dues plantes superiors. L'edifici deixarà lliures 1.000 metres quadrats per magatzem i serveis. Des de l'equip de govern, el tinent d'alcalde de promoció econòmica, Miquel Samper, reconeix que l'operació és privada i que l'Ajuntament no hi intercedeix. Ara bé, adverteix al grup Bonpreu que haurà d'acceptar les modificacions urbanístiques i de mobilitat que s'han d'executar al vapor gran aquest mandat. El que hem fet des de l'Ajuntament és deixar-los ben clar que s'han d'inserir en el programa del vapor gran, és a dir, que les idees que tinguéssim nosaltres a nivell urbanístic per tirar endavant el projecte del Vapor Gran, doncs ells s'hi posen en allà i per tant hauran de tenir molt present que probablement doncs, en poc temps hi hauran coses a fer i per tant en aquí poden haver-hi càrregues, poden haver-hi coses que en posterioritat es fagin i que per tant hauran de tenia un compromís de que s'hi sumarien aquestes possibles reformes. Miquel Sampar confia que l'obertura del bon preu dinamitzarà la zona del vapor gran amb molt poc èxit comercial des de la seva inauguració el 2007. Creu que no perjudicarà el petit comerç, sinó més aviat al contrari, que generarà més flux de persones i que d'això se'n beneficiarà a tothom. Entre les accions previstes al vapor gran hi ha la vianalització del carrer Portal Nou i l'obertura d'un passatge que connecti el carrer del Racó amb la Font Vella. El grup Bon Preu va entrar per primer cop a Terrassa al setembre amb l'obertura de l'hipermercat Esclat a l'antiga fàbrica Agut amb 5.000 metres quadrats i benzinera pròpia. Aquest migdia, el Saló de Plens de l'Ajuntament ha estat l'escenari de l'acte de lliurament de diplomes als alumnes de la darrera edició del mòdul de coneixement de la societat catalana i el seu marc jurídic. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, ha presidit l'acte. Aquest és un dels tres mòduls que imparteix periòdicament el Servei de Ciutadania i Qualitat Democràtica de l'Ajuntament a les persones no vingudes a la ciutat. El mòdul de coneixement de la societat catalana i el seu marc jurídic és una formació de 12 hores de durada amb el qual s'imparteixen coneixements bàsics sobre la geografia i història de Catalunya, el seu sistema polític i administratiu, drets i deures de la ciutadania, serveis públics i participació ciutadana, entre altres continguts. Els altres dos mòduls que imparteix l'Ajuntament a les persones novingudes són un de català i un de mercat laboral. La guia Michelin ha renovat la seva guia gastronòmica per al 2016 amb l'esperada concessió de noves estrelles als millors restaurants. El Caprits de Terrassa manté per sisè any consecutiu aquest reconeixement. El restaurant, regentat pel xef Artur Martínez, es caracteritza per oferir un menú de degustació que reivindica els productes de proximitat i els seus sabors tradicionals de la comarca. El Caprich és, doncs, l'únic representant del Vallès Occidental amb una estrella Michelin. Quatre establiments catalans han obtingut aquest cop la seva primera estrella. Moment per repassar l'actualitat esportiva i avui comencem parlant de natació. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, comencem parlant de natació perquè de mica en mica arriben aquestes competicions que han de posar a prova aquells nadadors que volen participar en les grans competicions internacionals. Recordem que els Jocs Olímpics estan... Està, a tocar. Està aquí a tocar. Però bé, ara han de passar per una sèrie de competicions internacionals d'un altre esglou, però que no per això si no són importants. Bona nit. Gijón acollirà des d'aquest divendres i fins diumenge el Campionat d'Espanya Absolut d'hivern amb piscina de 25 metres. La competició plega més de 500 nedadors de 126 clubs, entre ells el Club Natació de Raça. La delegació garenca estarà formada per 12 nedadors, 7 en categoria masculina i 5 en femenina. Al marge de les proves individuals, el natació també afrontarà totes les proves de relleu. Aquesta competició no és una prioritat dins el calendari de l'equip agarenc, que pensa més en els campionats en piscina de 50 metres, com per exemple el Meeting d'Amsterdam, el Campionat de Catalunya o el Campionat d'Espanya. Aquesta última, la competició que dona accés a les grans cites internacionals. A més, alguns nedadors com Albert Puig o Juan Francisco Segura no disputaran les seves proves específiques. Tot i això, Natació aspira a pujar al podi en diferents proves, tant individuals com de relleu. Parlant de futbol, la selecció catalana amateur ha superat per 3 a 1 l'Hospitalet en partit amistós disputat aquest dimecres al Car de Sant Cugat. El maig ha servit el conjunt de Toni Almendros per acabar la seva preparació de cara a disputar la setmana vinent la primera fase del Campionat d'Espanya de la Copa de les Regions UEFA a Múrcia. Els tres jugadors del Terrassa que estaven convocats, Javi González, Carles Güell i Adri Jimeno, han format part de l'equip titular que el seleccionador ha tret a la segona meitat. Catalunya s'ha avançat en el marcador a dos minuts per arribar al descans gràcies a una gran acció individual de Sergi Moreno el 2 a 0, però ha estat encara millor. Ha arribat als 7 minuts de represa quan Cucu ha enviat de primera al fons de la xarxa una gran centrada de Buba Jalou. Boris ha retallat distàncies per l'Hospitalet, però a 4 minuts pel final l'exterracista Diego Fernández ha fet el 3 a 1 amb un gran llançament de falta directa. El Natació organitza el sisè dualló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa. Serà el diumenge 13 de desembre. Es calcula que entre 700 i 800 atletes participin entre totes dues proves. Les inscripcions es poden fer fins al 9 de desembre. El Club Natació Terrassa organitza el proper 13 de desembre el sisè dualló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa. Prova inclosa en el circuit català de dualló de muntanya i en la Lliga de Clubs. La competició manté l'edició de l'any passat, suspesa per les ventades del novembre. Tant la cursa com el duel d'O mantindran la sortida i l'arribada a Can Roca. La primera arrencarà a les 9 del matí i constarà de 10 quilòmetres per un recorregut que s'endinsa en el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. La prova combinada serà dos quarts d'onze i estarà formada per tres sectors. 6 quilòmetres de cursa a peu, 20 en BTT i 3 quilòmetres finals de cursa a peu. Aquest dimecres s'ha fet la presentació de la prova, L'organització confia en que hi hagi de nou un èxit de participació davant la forta competència que hi ha darrerament en aquest tipus de competicions. Creiem que, a part d'altres proves esportives que es fan a la ciutat, la Dual Law, creiem, a part de ser una de les més importants de, de Catalunya, per no dir la més important, és una, realment una prova molt important a nivell de a nivell municipal perquè realment aplega un, un, gruix de participants molt grans entre la dual Low i la, i la cursa. Cada cop és més difícil eh, organitzar una prova d'aquestes perquè n'hi ha, ha moltes al calendari i per això l'objectiu és intentar doncs, donar un servei una miqueta més de, de qualitat, donar un plus de coses que no ofereixin les altres, les altres curses per intentar, com a mínim, tenir una, un èxit de participació com hem tingut gairebé a, a cada edició. Es calcula que entre 700 i 800 atletes participin en les dues proves. El duet d'or es tancarà amb 375 i la cursa de muntanya amb 450. Prop de 200 persones ja s'hi han inscrit. Hi ha temps per apuntar-s'hi fins al 9 de desembre a través del web de la Federació Catalana de Triatló. El preu d'inscripció de la cursa és d'entre 10 i 12 euros, en funció de si el participant està o no federat, mentre que el del duetló oscil·la entre els 21 i els 33 euros. Els inscrits comptaran amb servei de dutxes, fisioteràpia i mecànica i rentat de bicicletes i entraran en els sortejos de material esportiu. L'expresident del Club de Portit de Santi Santanac, va rebre dissabte l'escut de Brians, el màxim guardó que lliura al Club de les Pedritxes. Va ser durant el sopar d'inici de temporada, on es van premiar també aquelles persones i equips de les diferents seccions pels últims èxits aconseguits. El Club Deportiu Terrassa va celebrar el passat dissabte el sopar d'inici de temporada, certamen que va comptar amb la presència de 200 comensals i en què s'homenatge aquelles persones i equips de les diferents seccions que han dignificat el nom del club al llarg de la temporada 2014-2015. La màxima distinció de la nit, l'escut de brillants, va recaure l'expresident de l'entitat, Santi Santanac, qui es va mostrar molt emocionat i agraït per aquest guardó. És casa meva. Eh? Són molts anys que jo estic sóc jugador i soci del uh. club, i, a més a més, els últims 16 col·laborants, i els últims 12 com a president. I, per tant, si us veu emocionat, és la gent ha fet un petit homenatge que l'he rebut amb molta, molta alegria i amb molta emoció. Josep Miralles i Jordi Ramírez van rebre l'escut d'argent i les plaques del club van anar a parar a Xavi Sagarra i a l'exregidor d'Esports de l'Ajuntament de Terrassa, Alfredo Vega. Durant la ballada també es van entregar les medalles d'or i de bronze i distincions especials a les comissions del 15è torneig europeu d'escoles d'hoquei i del torneig hoquei okay solidari. Van ser reconeguts també els jugadors que han estat internacionals aquesta passada temporada i els equips que han destacat pels seus èxits esportius. Un dels més ovacionats va ser l'equip juvenil femení d'hoquei, que ho va guanyar tot tant en la modalitat d'herba com de sala i que va ser just mereixedor del pergamí d'honor. Maria Lara, president del Club Deportiu Terrassa, va concloure l'acte agraint a la Federació Espanyola d'Hockey l'esforç realitzat per la concessió d'un crèdit que permetrà renovar el camp número 2 del club. Això serà el futur del club. Això ens dona que el club tingui 10 anys més de vida, perquè ara, tal com està, com ho he dit, en plan de conya, que l'H de hockey estava a punt de caure, eh, uh, perquè no teníem camp. És, és menys... Fem un esport que no teníem camp, que ja tenim. Tenir la camp almenys per 10 anys més, i això estaria molt bé. El crèdit per canviar la superfície del camp és de 333.000 euros, tot i que la intervenció inclourà un sistema de reg nou, entre d'altres treballs de condicionament. Demà més coses, Laura, com sempre, com cada divendres, repassant aquestes competicions esportives on hi ha representació terrasenca i veurem l'última hora d'aquest Terrassa que vol guanyar a casa el Sant Feliuenc, en el que serà, recordem, l'últim partit a l'Olímpic d'aquest 2015. Molt bé, Joan, doncs demà ens amplies aquesta informació. Molt bé, vinga, bona que nit. Que vagi bé, bona nit. La jove terrassenca Aina Lee s'estrena en la literatura amb el noi del bus. L'Aina Lee és una estudiant terrassenca de batxillerat científic que va començar escrivint un capítol diari d'una història d'amor en un bloc d'internet. Tot i que als seus 15 anys l'Aina continua tenint històries per explicar, considera que el seu futur no ha de passar forçosament pel món literari. L'Aina Lee és una estudianta recent de batxillerat científic que va començar escrivint un capítol diari d'una història d'amor en un bloc d'internet. Ara, el dia a dia d'aquella història s'ha convertit en El noi del bus, una novel·la juvenil que ha editat Edicions 62. La Diana i el Joan, doncs, un dia per casualitat, és que es coneixen en un bus, per això la novel·la es diu El noi del bus, i bueno, doncs, per certes casualitats de la vida es troben un altre cop, i bueno, es van trobar en realitat més d'un cop fins que arriba un punt en què fan un pacte que és que no es diran els noms perquè se n'adonen que des de que es van conèixer i tots els altres cops que s'han trobat no s'han dit els noms. Crec que al principi eren aquestes trobades de coincidència entre els dos protagonistes, però llavors, com quan jo me'n vaig adonar d'això dels noms, llavors vaig decidir que la història doncs, seguís girant al voltant d'aquest tema, de que no saben el nom dels altres, i suposo que a partir d'aquí es va acabar desenvolupant millor. Tenia temps lliure, no sabia què fer, doncs em vaig posar a escriure, i com que les idees sortien bé de mi, i la història anava bé i tot això, doncs suposo que cada cop gaudia més escrivint, perquè també me n'adonava que a la gent que ho llegia els hi agradava, i llavors això em feia sentir bé. La veritat és que sí que tinc altres idees per poder, per potser escriure un llibre, però encara no tinc la motivació per tornar a intentar escriure tot un llibre perquè és, bueno, és molta feina. M'alegro molt d'haver publicat el llibre, però no crec que això signifiqui que ara n'hagi d'escriure un altre, ni fer cap carrera com a escriptora, sinó que és un fet que ha passat. M'alegro que l'hagin volgut publicar, però de moment no tinc pensat seguir per aquest camí. No? Tot i que als seus 15 anys l'Aina continua tenint històries per explicar, considera que el seu futur no ha de passar forçosament pel món literari. El noi del bus es presentarà a la ciutat aquest divendres a la llibreria La Temerària. La Sala d'Actes de l'Arxiu Tovella ha acollit aquest dimecres a la tarda la presentació del llibre Masies de Terrassa, recull fotogràfic, històric i genealògic. La publicació recopila de forma gràfica les masies passades i presents del terme municipal de Terrassa. L'Arxiu Tovella conjuntament amb la Fundació Privada Terrassenca Sant Galderic han editat aquest llibre exhaustiu sobre les masies del municipi. Aquest treball de llarga investigació i recerca ha estat realitzat per l'historiador Esteve Canyameres i Ramoneda. La fotògrafa Montse Saludes ha portat a terme la complexa selecció i recopilació del fons de l'arxiu, així com els reportatges de les masies actuals. El llibre està prologat per Armand de Fluvià, assessor d'Heràldica i Genealogia de Catalunya i Creu de Sant Jordi 2000. Marxem. Us recordem que demà divendres el programa de la Ràdio Municipal El Submarí sortirà al carrer. Mariona Tomàs i el seu equip seran a la Rambla d'Egara, a l'alçada del Mercat de la Independència. El programa parlarà àmpliament de la campanya de Nadal, dels descomptes del Black Friday, que Terrassa celebrarà demà i dissabte, i del concert benèfic de Prodis. El podeu seguir a partir de les 9 del matí fins a les 12 del migdia al 95.2 de la EFI Tornem demà amb més informació, com sempre, al TerrassaDigital.cat i també a les xarxes socials. Que vagi molt bé, bona nit. Bona nit.